siguem capaços tots, a partir de les característiques dels arbres, d'anar identificant quin arbre és, fins i tot arribar a l'espècie. Aleshores, ací tenim el primer arbre, l'arbre que anem a identificar. Segons la fulla, la primera característica dels arbres en quant a la fulla és si tenen la fulla caduca o perenne. Caduca és si la fulla li cau, i perenne és si no cau. Però, a més, la caduca i la perenne cauen totes, però la caduca cauen totes al mateix temps i en la perenne van caient a poquet i sempre té fulla. Este arbre ara té fulla. Què penseu que serà, de fulla caduca o perenne? Perenne. Per tant, hem de passar a l'apartat que és el B o el B'. Dins de B o B' tenim nerviació dicòtoma, que tots els nervis van dividint-se tots de dos en dos i cada un d'ells de dos en dos, o nerviació pinnada o palmejada. Palmejada, que és palmejada? En forma de mà, des dins de la mà. Doncs si mirem així, pots mirar ahí, la nerviació per darrere es veu molt bé i veu que van separant-se d'un nervi principal. Si van separant-se d'un nervi principal i aquests nervis no es divideixen, doncs és pinnada. Si és pinnada, anirem a quin apartat? A l'apartat? C. C. Val? Molt bé. I tenim pinnada o palmejada. És pinnada o és palmejada?